És una història trista, perquè les guerres són tristes, en el sentit que a més va haver una gran quantitat de persones mortes, moltes execucions, una situació de gran tensió entre la gent, i per tant és un llibre trist, diguem-hi, que no agradarà a ningú, perquè a més, com que no és un llibre contra ningú, sinó d'explicar lo d'uns i dels altres, ningú es pot sentir-se plenament identificat. Però al mateix temps és important conèixer-ho. Després de la Segona Guerra Mundial, el fet històric que ha ocupat més pàgines de llibres ha estat la Guerra Civil Espanyola, però és el primer cop que s'ha escrit de forma tan detallada com es va viure la Guerra Civil a un poble. I aquest és el cas del llibre Jesús en Guerra, del periodista i escriptor Daniel Arasa. Tot això no ho haguéssim sabut quan érem xiquets i anàvem per aquí pel poble, no? Però després he pensat que era molt millor no sapiguer-ho en aquell moment, perquè les circumstàncies, això vol dir que si els xiquets ne parlàvem, és que les famílies m'en parlaven, i per tant que aquelles tensions, aquells ressentiments, rancúnies que havia hagut a la guerra, s'haguessin transmès també després, i el bo és que això hagués desaparegut. Ara, 80 anys després, ja es pot parlar, perquè els protagonistes ja no viu ningú. Entre les quasi 700 pàgines, Arasa relata de forma exhaustiva l'entrada dels republicans al poder, els episodis de la persecució religiosa, casos particulars, el repàs d'alguns jesusencs que van tenir un paper rellevant a la història i l'ascens dels franquistes. Tot i que el periodista intenta fer-ho des d'una mirada nítida i objectiva, es pot denotar un biaix ideològic. L'escriptor ha begut de fonts primàries, principalment de documents militars i testimonis, complementant el relat amb alguna aportació personal. En un moment polític i social on el debat de la recuperació de la memòria històrica està al punt del dia, Daniel Arasa ha donat un pas endavant i ha intentat retornar a la ciutadania de Jesús l'explicació del que va passar entre el 1936 i el 1939. La memòria històrica, si s'utilitza la memòria per recuperar el que va passar, és magnífica. S'ha de fer i considera molt bona la història. El problema de la memòria històrica, cal dir-ho també, és que s'ha utilitzat políticament. És a dir, la història, les coses que van passar s'han d'analitzar, s'han d'entendre en la mentalitat del moment. Jesús en Guerra intenta treure a la llum aquest episodi que tant s'ha silenciat. La història ajuda a conèixer també la persona humana.